Els estereotips estan encara molt marcats. En el nostre imaginari, per la nostra formació de tota la vida, pense que s'atribueix a les dones determinades característiques o que estan més preparades per a determinats jocs i als homes per a altres. Entonces, això encara s'arrastra al llarg de tota la nostra vida, pensant potser en les dones que no són capaços de fer determinades tasques i que els homes estan més preparats per a fer altres, quan potser no és així. Entonces, quan arribes al mercat laboral, això encara se fa més patent, trobant dones en determinats llocs o trobar professions feminitzades i al revés, titulacions o llocs de treball masculinitzats.